dedicació, energia i confiança són les qualitats i els valors necessaris per aconseguir ser una bona cheerleader. Aquest és el missatge que van transmetre aquest dissabte les recents campiones d'Espanya de cheerleading, les Golden Lady Jacks, en una trobada a l'Escola de Dansa d'Anzalona. Es tracta de la primera escola de la ciutat que és pionera en introduir aquesta activitat artística esportiva que combina ballet, danses urbanes, acrobàcies i figures grupals. Per realitzar aquesta activitat, a més, no és necessari tenir experiència prèvia, ja que es comença des d'un nivell bàsic. Va sorgir la idea perquè el tema de l'acrobàcia és interessant, el tema de les piràmides també, i trobo que és una forma que els nens ampliïn diversos camps amb una sola activitat. Danzalona col·labora amb l'Institut B7 i per això les classes setmanals es realitzen a les instal·lacions del propi institut, mentre que els dissabtes tenen lloc a l'Escola de Dansa. Aquesta activitat està conduïda per l'entrenadora Pia Vergara, que també entrena les Golden Lady Jacks, actuals campiones d'Espanya de cheerleaders. Es un deporte que engancha mucho, porque es un deporte de equipo, te haces amigos, confías en la otra persona. Eso lo decía a las chicas. Desde hoy, vosotras sois familia, vosotras sois amigas y sois compañeras, no sois personas individuales. Es un todo. Y es un deporte que espero que se conozca más porque es maravilloso, es un deporte maravilloso. Si te esfuerzas y estás motivada, todo te sale. La cosa es ir esforzándose y no dejarlo. Pero si no, no hay ningún problema, porque todas las del equipo, ninguna tenía experiencia y ahora son campeonas de España, o sea que... Aquest dissabte, les Golden Lady Jacks van ensenyar algunes de les tècniques de ball i gimnàstica a les alumnes, però sobretot els hi van ensenyar a treballar en equip.